La lluita pels drets civils en els últims 80 anys arriba al Teatre Micalet de València. La companyia Tiro Hecho representa a Galopar. Entre les protestes dels anarquistes i comunistes en demanda de canvis radicals durant la Segona República i el moviment ciutadà del 15M l'any 2011 han transcorregut 80 anys. L'eufòria i la protesta civil en dos moments de la història d'Espanya que la companyia valenciana Tiro Hecho trasllada a l'escenari. La peça tracta sobre generacions inconformistes al llarg de la història. Comencem en l'Espanya dels anys 30 i acabem en l'Espanya d'avui dia i de la nostra joventut i de la nostra generació. No digas un no rotundo. El riesgo no es tan profundo. I què sentim els joves quan veiem que n'hi ha coses que no estan ben fetes, que no es cobreixen els drets humans, que ens tallen, que ens recorten moltes coses, no? Si tu no calles, ningú no pot parlar. I la llibertat d'expressió existeix? Amb tu, no. És una manera de relacionar aquestes dues lluites que estan tan distants en el temps, però que al cap i a la fi comparteixen en certa manera algunes característiques. A Galopar, dirigida per Carla Chillida, és una representació del debat i l'inconformisme d'una gran part de la societat. El monopoli del poder és una amenaça contra la llibertat. I també com fer reflexionar a l'espectador que ens està veient i que siga un espectador actiu. Una companyia jove al servei d'una forma diferent de fer teatre. El teatre polític és un teatre que sorgeix de la necessitat de dir, de la necessitat de cridar. L'obra obri la temporada al Teatre Micalet de València fins al 26 de setembre.